Molt bona tarda. Comencem aquesta sessió de la presentació del discurs de presentació d'un membre corresponent. Avui, i això sempre és un plaer per la secció, rebre un membre corresponent nou. Ja fa algun temps que el tenim aquí, però avui el veiem en persona, com ens veiem ara moltes vegades, sobretot els corresponents que esteu lluny. Tenim doncs la presentació de Sergi García Mañas, que ens farà avui aquest discurs i que ens el presentarà el Salvador Alegret, membre de la secció, i doncs qui és qui va fer la proposta. Doncs moltes gràcies, un plaer tenir-vos avui aquí, i endavant, Salvador, si vols fer la presentació del nostre conferenciant d'avui. Gràcies. Molt bé. Bona tarda. Per mi és un plaer i un honor presentar-vos en Sergi García Mañas com a membre corresponent. El que m'estava adonant ara és que, no vull dir gràcies a la pandèmia, però gràcies a les noves tecnologies, està canviant una mica el paradigma aquí a l'Institut del que eren els membres corresponents. Quan jo vaig entrar a la secció, relativament ja fa molts anys, els membres corresponents eren uns savis remots, allunyats, lluny, que vivien a tots els continents, que no els veies mai. Jo no els vaig... sembla que no em vaig arribar a conèixer cap quan jo vaig entrar. I ara això ha canviat, presidenta. Ara amb els membres corresponents els hi podem veure la cara. I resulta que són uns científics solvents, estabilitzats en un altre país per circumstàncies de la vida, que bueno, tots els coneixem, ja sabem, i ho comentarem el per què en Sergi doncs ara resideix permanentment al Regne Unit. De tota manera, el Sergi García Mañas no és un desconegut per l'Institut, no dic pels membres, perquè n'hi ha molt per l'Institut. Ell hi ha estat vinculat, molt vinculat, des de, diguem-ho així, des de jovenet, perquè col·laborava com a corrector de textos científics amb l'oficina de correcció. Per tant, els que ens interessàvem amb la terminologia i estàvem lligats amb les publicacions, ja coneixíem aquell noi que en aquells moments feia el doctorat en química física. Que tampoc, no dic que sigui una raresa, però ja tenia el títol oficial de corrector de textos mentre feia el doctorat. I això, una anècdota que jo, ell em va dir, i que es va haver d'esperar tenir 16 anys per tenir el nivell B de català, perquè era encara massa jove. Bé, ell va fer la tesi doctoral a la Universitat de Barcelona, al Departament de Química Física, amb en Fausto Sanz, recordo, amb tècniques, podríem dir, amb dilucidació de fenòmens electroquímics, per dir-ho així de forma breument. I va acabar el doctorat l'any 2005 i amb les millors mencions. I com era habitual, aleshores van prendre el camí del postdoc, que en el seu cas va ser molt profitós, i va ser a la Columbia University d'Estats Units. Va fer un postdoc llarg, fins a l'any 2012, uns 7 anys, podríem dir, i hagués pogut continuar als Estats Units, però arribes ja a una edat, si dèiem que quan era corrector de textos científics era jovenet, quan va acabar el postdoc i ara un professional, que és lògic, arriba un moment que diu: em quedo als Estats Units,
o m'entorno, o m'entorno o m'aproximo a casa. Ell això ho va fer amb una certa recança, perquè estava en un lloc del màxim nivell. Avui, ara mateix, que em costava connectar-me, ara mateix he vist el Premi de Medicina, Premi Nobel, que l'Acadèmia acaba de concedir. I a les notes pensa que era una universitat que quan sortien se sabia que havien de sortir els veredictes de l'Acadèmia d'Estocolm, de Suècia, doncs es paralitzava perquè estàs en un entorn que de vegades cauen els Premis Nobel en aquella universitat. Bé, això és una anècdota per dir el clima, el nivell, i això va, jo crec personalment, que va marcar en Sergi de voler ser un científic i, a més, del nivell més avançat possible, les seves capacitats, el seu utillatge mental i el seu utillatge físic, en un entorn que això el va fer decidir de que sí, podia tornar, tenia ganes de tornar, tenia a la butxaca una beca Ramón y Cajal, però evidentment també tenia les espatlles cobertes i el King's College de Londres es va avançar o el va seduir. Ell sap la història i ara això no vull... A veure, parlo aquí amb molta franquesa, estem davant d'una mica, davant dels col·legues de la secció. Ell sabia el que volia dir, retornar, construir uns equips. Jo sé molts Ramón y Cajals amb un currículum brillant que tenen problema de lloc, no problema de laboratori, problema de despatx quan tornen, etc etc. El va seduir al King's College i l'any 2012, amb una selecció que em va escollir, em sembla només de quasi bé un centenar, tres d'entrada, que ja els hi va oferir un contracte pràcticament permanent com a lecturer. Però, evidentment, el King College, com ho podríem dir? No ho fa altruísticament, això. Això ara és... Per què va acollir el Sergi García? Perquè portava el pa sota el braç. Una especialitat que permetia establir-se i captar fons per la institució. I així ens va ser. Ell ara segurament ens parlarà dels principis de la mecanobiologia, o de la mecanonanobiologia, no, nanomecanobiologia. I en molt poc temps, aquell ja investigador madur, amb un parell o tres d'anys, sí, així ens va ser, ho tinc aquí, ja va captar, perquè vegeu la dimensió, hi ha uns 4 milions de lliures per muntar el seu laboratori. O sigui que el King College el que volia era gent jove, amb unes altes capacitats, amb una recerca d'impacte, novedosa, per captar, i així ens ha estat. Tot això els hi ha funcionat bé. Jo em plantejo, que ho veig com a científic i científic global, doncs com un guany a Catalunya que tinguem un bon PO allà, que al cap de 3 o 4 anys d'haver-hi arribat ja és promogut a professor, a catedràtic, i actualment és catedràtic en biofísica del King College. Què és el que porta de novedors? Que per un cantó ell utilitza unes eines de la nanotecnologia, nanotècniques, que pot observar, pot jugar, pot interaccionar amb molècules individuals. Per tant, en el fons,
el que està fent és una convergència de tecnologies. Ell, quan treballa amb les molècules individuals, es fonen la física, la química, la biologia i va a aquests fonaments d'escala nanomètrica. I com ha estat tradicionalment que de la macroescala hem intuït el que podia estar passar a la nanoescala, doncs ell és una generació que jo envejo, perquè jo soc d'una generació macro, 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 doncs que pot anar directament a l'arrel i veure noves propietats i nous comportaments de la matèria, en el fons, nous camps de coneixement. Ell és un nanocientífic des del meu punt de vista. I el que el fa extraordinari és que la forma d'interaccionar actualment a la nanoescala és a través d'unes forces mecàniques controlades, una cosa tan simple, no amb fotons, no amb electrons, com ha fet ara, bueno, les tècniques també utilitzen, però amb estímuls mecànics, sobre enllaços individuals, enllaços químics, mecanoquímica, sobre molècules com les proteïnes, perquè ell ha orientat cap a la part biològica, amb les forces mecàniques entrant dintre el nucli de les cèl·lules, doncs el comportament cel·lular dels edificis cel·lulars, de les estructures biològiques. Evidentment, això ho ha de fer sent un màster, sent dominant les tècniques precisament per poder fer aquests experiments, que són tècniques ja cada vegada més consolidades, que ells dominen, com la microscopia de forces atòmiques, o que en diuen també tècniques per manipular molècules individualment. I jo crec que ha agafat molt bé el tema. El tema, ja hem dit, que les fronteres a aquesta escala són difuses i no cal parlar de química, de física, de biologia, però ell ens aproximarà des del món real, des del món que estem habituals, i per això ha estat molt encertat el títol per aquesta, podríem dir, per aquest discurs de recepció, és des de la química, els principis químics que regeixen la nanobiologia, lliçons de les molècules individuals. Doncs ara també esperem la lliçó del nostre col·lega catedràtic del King College. Endavant, Sergi. Moltíssimes gràcies, Salvador, per la introducció. Ara compartiré la pantalla. Bé, doncs, moltes gràcies, Salvador, per la introducció, com deia. Presidenta de la secció, membres de la secció, doctor Labaret, amic Salvador, col·legues, bon vespre a tothom. Deixeu-me dir, abans de tot, que per mi és un honor passar a formar part de l'Institut com a membre corresponent de la secció. I com deia ara el Salvador, jo estava fent un repàs ràpid, m'he adonat que ara fa just 21 anys que havíem passat tantes tardes a l'Institut amb el Salvador, aquí on sou vosaltres ara mateix, de vegades també amb l'Elisabet Bosch i amb en Josep Maria Mestres, que ara he vist que tot just s'ha jubilat fa poc temps, discutint sobre terminologia quan editàvem aquests llibres, el llibre taronja i el llibre verd de la IUPAC. I en aquell temps jo treballava, com deia el Salvador, com a col·laborador extern del Servei de Traducció de l'Institut. Des de llavors, evidentment, ha plogut molt, però, sens dubte, tot aquest temps va ser la llavor d'aquesta relació amb l'Institut, que a partir d'ara, encara evidentment, és encara més forta. Perquè l'Institut, en la seva missió de vetllar per l'excel·lència de la cultura catalana, evidentment, inclou tant la part de la llengua, la part més filològica, com també la part més científica. Doncs vagi per endavant, que em fa moltíssima il·lusió i que intentaré ser digne d'aquesta vocació compartida per tants i tants membres que han treballat per la nostra cultura en el passat, que estan treballant actualment i que treballaran en el futur. Bé, doncs, fet aquest preàmbul,
Procediré a començar la meva xerrada, però abans volia dir que crec que és la primera xerrada de caire només científic que faig en els darrers 20 anys en català, així que ja em perdonareu si titubejo en algun terme puntual. Sí? Doncs en aquesta xerrada el que jo vull fer és fer-vos 100 cèntims sobre els temes de recerca que el Salvador estava introduint tan amablement ara fa un minut, en els quals treballa el meu, i en particular amb el que treballa el meu laboratori. El meu laboratori és compartit entre el Departament de Física del King's College de London i el Francis Crick Institute, també a Londres, que és un centre que tracta sobre la biologia humana. En particular, el meu laboratori treballa en el camp de la mecanobiologia des d'un punt de vista molecular, com deia el Salvador. Bé, doncs, la xerrada que ara us donaré, he fet una mica d'introducció a tall d'estructura. En primer moment, us explicaré una mica la importància de les forces mecàniques en biologia. Donaré una mica una perspectiva històrica molt, molt breu i després intentaré donar una idea de com la mecanobiologia està formada o es pot entendre a diverses escales, tant del nivell d'òrgan com el de teixit, com de cèl·lula, fins a arribar al nivell molecular o fins i tot submolecular, al nivell atòmic. Em centraré a parlar una mica de les manifestacions de les forces mecàniques en diversos aspectes de la biologia cel·lular i molecular, les tècniques per mesurar la mecànica de proteïnes individuals, què fem amb les proteïnes, com són capaces de desplegar i de plegar sota força, i en particular posaré especial èmfasi en com les modificacions químiques, altrament dites les modificacions post-traduccionals, afecten la mecànica de proteïnes. I al final intentaré acabar la xerrada explicant com, entenent els processos que passen al nivell de la molècula única, de la molècula individual, nosaltres som capaços d'entendre d'entendre què passa al nivell celular i som capaços de modificar l'expressió gènica i la funció celular. Bé, doncs, ara us presentaré uns exemples de la natura. Començarem amb un que no és massa bonic, però en realitat és important. És una salamandra que ha d'estirar la seva llengua molt ràpid per a capturar la seva presa. I això ho ha de fer, evidentment, molt ràpidament per tenir unes forces mecàniques que subjauen. Després tenim aquesta formiga, que també ha de tancar i obrir la mandíbula molt ràpid per capturar la presa. El colibrí seria l'ocell que vola més ràpid i el que ha de fer és abatre les ales aproximadament 1.000 vegades per segon, a 1 kHz de freqüència. Les cèl·lules són deformables, les cèl·lules experimenten forces i, en particular, aquelles cèl·lules que malauradament són canceriges, per exemple, i en parlarem d'aquí 5 minuts, bàsicament tenen una distribució de forces i s'agafen als substrats i es mouen d'una manera ben diferent del que passaria amb una cèl·lula que fos sana. Per descomptat, quan fem exercici, el que estem fent és activant forces mecàniques que afecten doncs, els nostres músculs, les nostres articulacions, els nostres cartílegs i, evidentment, al final, els nostres ossos. I potser un exemple molt evident i molt obvi, però que potser ens en oblidem de vegades, a les nostres cuines tenim les mares de morter. Bé, doncs, en el fons el que és que apliquem força mecànica per trencar els aliments. Un procés que finalment culmina a la boca quan trenquem o quan masteguem. El que estem fent és, al cap i a la fi, és trencant enllaços químics per ajudar, en aquest cas, a digerir o per començar a digerir els aliments. Bé, doncs tots aquests exemples, evidentment, nosaltres els veiem des d'un punt de vista macroscòpic a la vida real, però és obvi que perquè nosaltres puguem veure aquestes manifestacions a gran escala, hi ha d'haver processos a nivell més petit, a nivell cel·lular, a nivell molecular, que ens expliquin o que facin possible tots aquests processos. Bé, doncs si us dono una mica de perspectiva històrica del camp de la mecanobiologia, podem dir que és un camp que va començar potser amb dues persones en particular, al segle XIX i entrant al segle XX. El primer de tot és en James Woolf, que té una llei que ens diu que els ossos d'una persona o un animal sa s'adaptaran a les càrregues mecàniques a les quals estan sotmesos. Això és el que diu la seva llei. Això vol dir que, bàsicament, si hi ha moltes forces aplicades sobre un os, aquest os patirà un remodelatge de manera que es faci més consistent o que aguanti millor les càrregues de força.
I després, a principi del segle XX, tenim Darcy Thompson, que era un científic escocès, que va publicar una obra seminal que es titulava On Growth and Form, és a dir, sobre el creixement i la forma, que és una de les primeres manifestacions de la matemàtica en biologia, una cosa molt quantitativa, que és un tractat que jo consideraria seminal perquè relaciona la forma d'animals i plantes amb la seva mida. Bé, a partir de llavors, diguem que això podria ser les beceroles, els inicis del que seria la mecanobiologia, va haver-hi un temps, durant el segle XX, que potser no es va produir gaire, aquest camp es va deixar una mica de banda, fins arribat al final del segle XX i, en particular, el segle XXI, que és primers anys del segle XXI, que han sigut molt, molt prolífics, que han sigut molt actius en aquesta àrea i, sobretot, són actius perquè estan estretament lligats al desenvolupament de noves tecnologies. Com deia abans el Salvador, la mecanobiologia és un camp emergent de la ciència, però en realitat està a la interfície entre el que seria la biologia, la física, l'enginyeria i la química. I és difícil destriar què és què en aquests nivells tan, tan fonamentals. Perquè, evidentment, si torno una mica als exemples que us donava abans, evidentment els cartílegs i els ossos i els músculs estan sota força, però altres forces importants dintre els nostres cossos estarien, per exemple, la sang. Quan el cor ha de bombejar la nostra sang, aquesta sang en les nostres artèries, en les nostres venes, afecta o fa unes forces de cisalla que, evidentment, són importants. Altres efectes els tenim a l'epiteli, a la nostra pell. Hi ha unes cèl·lules que han de crear una pel·lícula contínua que, evidentment, és com s'han d'enganxar mecànicament unes amb les altres. Si no, tindríem problemes, perquè, diguem, aquesta barrera amb el món exterior doncs es perdria. És igualment important, això és curiós, que les forces mecàniques estan involucrades molt, molt, molt d'arrel en el creixement embrionari. Resulta que els líquids que hi ha, o els fluids que hi ha entre les cèl·lules dels primers estadis de desenvolupament, on hi ha les primeres cèl·lules, marquen aquesta pressió d'aquesta aigua o d'aquests líquids. El que fa és que marca quin és el moment en què les cèl·lules es comencen a dividir en un altre pas. És a dir, que hi ha una interacció molt forta entre les forces mecàniques, les forces físiques i el desenvolupament. En el sistema immunològic, que avui és molt important, els globus blancs han de passar al sistema sanguini, i això vol dir que s'han de deformar, i a la vegada quan troben les seves cèl·lules que presenten els antígens importants, per enganxar-se, aquest enganxament entre amb antígen, això també té una arrel mecànica. I finalment, per no fer-me massa avorrit i massa llarg, resulta que en el metabolisme, que és una cosa que diríem que és absolutament diferent o desenganxada del que serien les forces mecàniques o la física, resulta que últimament, els últims dos anys han aparegut dos papers molt interessants que parlen que les vies metabòliques resulta que moltes d'elles també són influenciades per les forces mecàniques. En el moment en què aquestes forces mecàniques, que sembla que són importants en moltes coses del que passa en el nostre cos, es descoordinen, el que passa és que comencen a emergir una certa quantitat de malalties. Per exemple, l'asma, l'arteriosclerosi, l'osteoporosi i, evidentment, les malalties cardíaques, el cor no deixa de ser un múscul, i el càncer. En realitat, la medicina fins ara s'havia basat en estudiar els processos bioquímics només i els processos genètics, per descomptat, però altres qüestions com l'efecte de la força en la matriu extracel·lular o en la mecanotransducció de senyals, no s'havien considerat i sembla que ara comença a haver-hi evidència que són importants per contribuir al desenvolupament de totes aquestes malalties. Bé, com us deia, aquí us plantejo, diguéssim, diversos casos en què les forces mecàniques tenen un efecte macroscòpic al món de la immunologia, al món de la mobilitat o la motilitat celular, al món de la cardiologia. Nosaltres veiem els efectes al final, però com us deia abans, el punt important, el repte, diguéssim, és entendre què passa en estadis anteriors, en l'estadi de l'òrgan, en l'estadi del teixit, en l'estadi de la cèl·lula, de la molècula. I la idea és anar cap enrere per poder després entendre i tornar cap endavant. Aleshores, us explicaré, diguéssim, un cas especial que és molt obvi, però per mi és molt paradigmàtic, molt, molt il·lustratiu. Les cèl·lules cancerígenes. Evidentment, amb un tumor, la primera cosa que, o una de les primers estadis que es pot detectar, és que només per palpació el tumor té una estabilitat mecànica, una rigidesa diferent del teixit sa. Però si després anem una mica més enllà, veiem que aquelles cèl·lules que són metastàtiques, és a dir, que han de fluir, que se n'han d'anar d'un tumor central a tumors perifèrics, els s'han d'escapar. I per escapar-se el que vol dir és que s'han de ser molt fluides, han de deformar-se molt per travessar totes les fibres de la matriu extracel·lular, les fibres de col·làgen, o per passar
per passar el que seria el rec sanguini, passant el teixit de l'endoteli, bàsicament. Doncs tot això és evidentment gràcies o a causa o hi ha una manifestació mecànica darrere de tot això. Ara us posaré, que això és un vídeo de cèl·lules justament metastàtiques d'un estadi metastàtic molt alt. És una classe de cèl·lules cancerígenes, càncer de pit, a les quals veiem que totes aquestes cèl·lules tenen una motilitat molt alta individualment i que es deformen moltíssim. Sí? Aquestes són les cèl·lules amb les quals estem treballant ara mateix al laboratori i us explicaré una mica d'experiments just al final de la xerrada. Doncs bé, la primera pregunta és, les cèl·lules evidentment són deformables, però les cèl·lules també poden sentir l'ambient químic, l'ambient mecànic en el qual estan posades? I això pot afectar la funcionalitat de la cèl·lula? Doncs bé, per respondre a aquesta pregunta, hi ha un experiment molt bonic d'un grup del Dennis Disher, americà, que el que ens diu és que, el que el Dennis va demostrar és que si hi ha dues cèl·lules, o sigui, les mateixes cèl·lules que són cèl·lules mare, que no són diferenciades encara, i es posen unes sobre d'un substrat molt rígid, podria ser la taula sobre la qual estic treballant jo ara, podria ser una superfície de vidre, i les comparo amb el que passa amb aquestes cèl·lules al cap d'unes hores o al cap d'uns dies, amb cèl·lules que estan posades en materials molt tovets, com un hidrogel, per entendre'ns, bàsicament, els resultats són completament diferents. Aquelles cèl·lules que estan posades sobre materials rígids es desenvoluparan i es diferenciaran en cèl·lules molt rígides, com les cèl·lules molt dures, com les cèl·lules d'os. I, en canvi, aquelles cèl·lules que estan en un material molt tou, el que passarà és que es diferenciaran en neurones, és a dir, cèl·lules del cervell, molt tovetes. Això el que ens explica directament és que tenim un clar efecte de la rigidesa del material, de l'ambient, amb la diferenciació cel·lular. I això obre moltes preguntes. La primera és, quan triguen aquestes forces a sentir de l'exterior per passar dintre de la cèl·lula, per viatjar fins al nucli? El nucli de la cèl·lula és on hi ha tota la maquinària per afectar l'expressió gènica. És a dir, allà és on es fan les decisions i es prenen les decisions importants. Quant temps triga això? I la segona pregunta és qui porta aquestes forces mecàniques des de fora cap endintre? És un viatge molt llarg. Bé. A la primera pregunta, quan ràpid passa aquest procés? Bé, nosaltres sabem que les cèl·lules estan, com deia abans, posades sobre una superfície o estan tocant en contacte amb cèl·lules veïnes. Allò que dèiem abans, com amb l'epiteli, que estan d'estar totes enganxades unes amb les altres. Bé, hi ha tot un seguit de proteïnes. Les proteïnes són els obrers, són les macromolècules encarregades de donar funció a la cèl·lula, per entendre'ns. I n'hi ha moltíssimes, algunes que són encarregades de sentir aquestes cèl·lules, de fer sensing, altres que són encarregades de transportar aquests impulsos o aquests senyals mecànics cap a dintre de la cèl·lula fins que arriben al nucli. Això passa per sentir aquests impulsos mecànics, això passa en una escala de temps de segons, però això pot allargar-se fins a hores o fins i tot dies per arribar a les forces que arriben al nucli i començar a remodelar, canviar tota l'expressió gènica, és a dir, posar a punt tota la maquinària perquè la cèl·lula respongui d'una manera efectiva a totes aquestes forces que venen de l'exterior. I la següent pregunta és com es transporten aquestes forces. Doncs bé, la pregunta és extremadament complexa. La pregunta és fàcil, però la resposta és extremadament complexa perquè hi ha moltíssimes i moltíssimes proteïnes que estan involucrades en, primer de tot, sentir, després passar a transportar totes aquestes forces des de fora de la cèl·lula a través del citoplasma, que és un viatge ben llarg d'unes quantes micres, fins a arribar al nucli. Però, esclar, a nivell cel·lular és difícil perquè hi ha moltíssimes proteïnes que estan jugant, que estan, bàsicament estan sota força en cada moment particular. Quina és la solució per entendre quin és el paper de cada una d'aquestes proteïnes? Doncs bé, inexorablement el que hem de fer és d'agafar cadascuna d'aquestes proteïnes, és un treball, una feina titànica, bàsicament, treure-les de la cèl·lula, expressar-les in vitro i després, mitjançant tècniques de molècula individual, estudiar-ne una a una per veure quina és la seva resposta a la força mecànica. Es despleguen ràpidament o són molt rígides o són molt toves i cadascuna serà diferent. Una pregunta important aquí és que
Bé, en els llibres de biologia celular, i aquest és un dels treballs de biologia celular, les proteïnes es representen sovint com a petites boletes de colors, no? Però, evidentment, el sistema és molt més complicat que això. De fet, les proteïnes, en el fons, com la majoria de vosaltres sabreu, estan formades per un monòmer, que és un aminoàcid. Cada aminoàcid és químicament diferent, perquè aquesta R d'aquí pot ser formada per diferents estructures químiques. Aquestes estructures químiques, diguéssim, són com l'alfabet. Seria l'alfabet. Hi ha 20 lletres, 20, en aquest cas, 20 aminoàcids diferents que, combinats de diferents maneres, poden donar lloc, perquè quan aquests aminoàcids es combinen un amb l'altre, s'enganxen un a l'altre, fa una proteïna, una estructura que plega d'una manera determinada, i això ve determinat per la seqüència, és a dir, quin aminoàcid ve primer, quin segon, quina lletra ve primer, quina lletra ve de segon. Amb el nostre alfabet podem fer moltes paraules, amb molts aminoàcids podem fer moltes proteïnes diferents. I al final, la manera com pleguen les proteïnes és completament diferent. És això de tants caps, tants barrets, bàsicament, perquè veiem que proteïnes, l'estat plegat de proteïnes és completament diferent, tenen topologia diferent i això està intrínsecament relacionat amb la seva funció al capdavall. Doncs bé, el que us deia és que la gràcia de tot això és agafar proteïnes individuals, posar-les en tècniques de molècula individual i estudiar-ne el seu comportament mecànic. Això sembla fàcil de dir i és una mica més complicat de fer. Hi ha tres tècniques importants per treballar amb molècula individual. Hi ha les pinces òptiques, d'una banda, les pinces magnètiques, d'una altra banda, i la microscòpia de força atòmica, o FAM, en tercer lloc. Jo he treballat gairebé durant tota la meva carrera especialment als Estats Units, en la microscòpia, en el desenvolupament de l'espectroscòpia de força amb la microscòpia de força atòmica o la FAM, i últimament en el meu laboratori hem estat desenvolupant una altra tècnica, les pinces magnètiques, de les quals us donaré 5 cèntims d'aquí una mica més endavant en la xerrada, que treballa també a forces més baixes. Doncs la primera cosa que ens hem de plantejar en aquesta, diguem, des del punt de vista filosòfic o des del punt de vista conceptual, és com es despleguen les proteïnes sota força. El camp del plegament de proteïnes és un camp molt important, és un camp que ha tingut molts premis Nobel, és un camp que bàsicament és molt, diguem, molt desenvolupat, si voleu, des del punt de vista bioquímic. En general, el que passa a tall de resum és que si nosaltres tenim moltes proteïnes en aquest tub d'assaig, tenim moltíssimes proteïnes, si contem el nombre de molècules. No serà el nombre d'Avogadro, però potser es deu a la 20 o 10 a la 19, és a dir, una gran quantitat de molècules. Si tenim una proteïna, diguem, model de 100 aminoàcids i l'exposem a una gran temperatura o la posem dintre d'una solució que contingui urea o clorur de guanidini, aquesta proteïna es pot desplegar. Però què és l'estat desplegat? L'estat desplegat és, en principi, qualsevol estat que no sigui l'estat plegat. És una mica per negació. I el que tenim és que, si mirem el radi de giració, veiem que la proteïna plegada vindria a tenir uns 4 nanòmetres, mentre que per aquesta proteïna particular, i el radi desplegat i la proteïna desplegada serien 6 nanòmetres. És a dir, s'ha fet una mica més gran. S'ha expandit una mica. Una de les coses importants en el camp del plegament de proteïnes és que si nosaltres som capaços de reduir després la temperatura o treure la proteïna d'aquest bany, d'aquesta solució amb aquests solvents, l'urea o el clorur de guanidini, el procés normalment és reversible, la proteïna pot tornar a plegar-se. Això va ser bàsicament les bases del Premi Nobel d'Amfinsen als anys 60. Bé, el problema és que quan nosaltres treballem en el múscul o en qualsevol cas, en qualsevol situació fisiològica en què les forces mecàniques actuen com a agent desnaturalitzador i no pas la temperatura o el solvent, la situació és completament diferent. Perquè ara podem tenir la mateixa proteïna plegada, li apliquem força i el que passarà és que la proteïna es desplega del tot, però ara és completament desplegada i estirada. Ara la proteïna mesura 28 nanòmetres per comptes de 6. I malgrat que nosaltres puguem dir que diguem, és el mateix que abans, és la proteïna desplegada, això és una qüestió purament semàntica, perquè des del punt de vista conformacional és absolutament diferent. Això sembla una cosa molt petita, però en el fons això marca molt la direccionalitat de la força i la força com a agent desnaturalitzador. El que ens marca és que bàsicament tot el que sabíem i havíem acumulat com a coneixement amb el camp de la bioquímica clàssica
ara tot aquest camp, com si diguéssim, ens serveix com a guia, potser, però no és efectiu. Hem de començar a entendre altra vegada com es despleguen les proteïnes amb força. I, per tant, hem de començar la feina una altra vegada. Tornem a ser al cap del carrer, bàsicament. Una cosa important és que quan les forces, com abans, és un sistema reversible, quan traiem la força, la proteïna pot plegar altra vegada i pot arribar al seu estat nadiu. Bé, doncs el que hem après durant aquests anys és que les proteïnes poden plegar-se i desplegar-se sota forces de només uns quants piconewtons. I ara treballarem sobre aquesta paraula o aquesta unitat dels piconewtons. Tot seguit. Com estirem una sola proteïna? Bé, doncs la primera ens centrarem en l'AFM. En aquest cas d'aquí tenem una proteïna que està enganxada entre una superfície d'or, normalment, i la punta d'una micropalanca, i aquesta punta al final té unes dimensions molt petites, de 2 o 3 nanòmetres només. És a dir, que enganxem només una sola proteïna. Aquesta proteïna el que fa és que està enganxada a un posicionador piezoelèctric. Avui s'ha rebut el Premi Nobel per les persones que han desenvolupat o que han trobat proteïnes piezoelèctriques. Què vol dir piezoelèctric? Vol dir que són materials, en aquest cas és un cristall, que el que fa és que se li aplica una diferència de potencial, un voltatge, i es mouen, s'extenen o es contrauen. Doncs bé, aquests cristalls quasi perfectes el que fan és que són molt lineals, apliques un voltatge i es mouen una miqueta. I aquesta miqueta petita són una fracció de nanòmetre, que és gairebé la mida d'un enllaç químic. Per tant, tenen una resolució molt i molt alta. Bé, llavors què passa? Quan estirem aquest posicionador piezoelèctric a velocitat constant, el que passa és que la proteïna va sentint una força i aquesta força es va mesurada per la deflexió d'aquesta micropalanca, que no deixa de ser una molla que es pot treballar a partir de la simple llei de Hooke, bàsicament. I podem veure la força que està sentint aquella proteïna. I què hem après treballant en proteïnes amb l'AFM? Bé, doncs la primera cosa que hem après és que si treballem amb el que diem una poliproteïna, això és una poliproteïna feta per còpies idèntiques de 8 dominis de la mateixa proteïna. Això es fa per qüestions tècniques i no entrarem això ara. Aquesta és una de les proteïnes de la titina del cor, que en parlaré més endavant. I bàsicament, quan apliquem força amb l'AFM a partir d'aquesta proteïna d'aquí, és una mica com quan estiréssim un gat per la cua. Bàsicament, el que fem és apliquem més i més força, i el que farem és augmentem la distància i veiem o donem lloc a aquestes trajectòries de desplegament de proteïnes que semblen, tenen pinta de dents de serra. Això és interessant perquè m'agrada fer el símil d'una espècie de corda amb molts nusos. El que vol dir és que nosaltres vam estirant la corda i arriba un moment que despleguem un dels nusos i, per tant, guanyem molta distància, perquè és tota aquella distància que estava ficada dintre el manyoc, dintre el nus, i continuem estirant i en despleguem un altre i un altre i un altre. Doncs bé, és un símil que és bastant bo per descriure què passa amb les proteïnes. Les forces a les quals... Això són forces a través en funció de la distància. Bé, les forces a les quals hem de desplegar una proteïna, evidentment, és una mesura de la resistència mecànica d'aquestes proteïnes. Si això passa a forces molt baixes, la proteïna serà molt tubeta. Si això passa, calen forces molt altes per aplicar, per desplegar-les, la proteïna serà mecànicament molt rígida. Bé, doncs l'AFM, o en aquest cas la titina, desplega a forces al voltant de 200 piconewtons. Què és 200 piconewtons? Un piconewton és 10 a la menys 12 newtons. I què és un newton? Un newton seria la força en què jo tinc aquí un paquet de galetes. La força que haig de fer amb la meva mà perquè aquest paquet de galetes, per la gravetat, no caigui a terra. Això pesa uns 100 grams. Per tant, aproximadament això seria un newton. Bé, doncs si aquesta força la divideixo una milionèsima part, o sigui, faig un milió, i d'aquest milió en trec una part i la divideixo una altra vegada un altre milió, doncs una d'aquesta part seria un piconewton. Com podeu comprendre, això són forces molt, molt petites i per això cal una tecnologia bastant desenvolupada per mesurar d'una manera precisa aquestes forces. Bé, doncs ara hem dit que les proteïnes les estirem amb aquest material piezoelèctric a velocitat constant, però hi ha una altra manera de fer aquests experiments, que simplement tenim la corda estirada a una força alta, però no molt massa alta, de manera que no la trenquem de cop, i anem esperant amb aquesta força que amb el temps un dels dominis es vagi desplegant, i després un altre, i després el següent, i així successivament. Aquí el que mesurem en aquest cas és el desplaçament en funció del temps. I, per tant, podem mesurar cinètiques. A una força constant, en aquest cas, estava desplegant aquesta proteïna a 150 piconewtons. Què veiem en aquest cas? Bé, doncs el que veiem és que les trajectòries de desplegament semblen una escala i cada graó correspon al desplegament d'una proteïna
dintre d'aquesta gran poliproteïna, si voleu. Bé, ara, evidentment, hem de pensar que som capaços de desplegar proteïnes, ho podem veure molt bé, podem aplicar forces, però la pregunta bàsica és, bé, des del punt de vista fisiològic, un dels requeriments importants és que si les proteïnes es despleguen, després el sistema ha de ser reversible, han de ser capaços de plegar-se una altra vegada. Perquè si no, jo estiraria el meu braç, però ja es quedaria. No seria capaç de tornar-lo enrere. Bé, doncs qualsevol proteïna que tingui una implicació biològica, el que ha de fer és ser capaç de desplegar-se, desplegar-se, mantenint la seva capacitat mecànica, les seves proteïnes mecàniques, en funció del temps. Bé, i com podem mesurar aquesta capacitat d'una proteïna per replegar-se, per plegar-se una altra vegada? Els experiments són anàlogs. Bàsicament, nosaltres estirem aquesta proteïna que veiem, mesurem la distància en funció del temps, a una força constant, estirem la proteïna i veiem aquestes escales tan boniques. I després, a un cert moment, el que fem és traiem la força. És a dir, com fèiem abans, com explicàvem abans, portem la força a zero, deixem la proteïna que no estigui exposada a cap tipus de força i, per tant, la proteïna la deixem plegar. I esperem una estona que és variable. I després tornem a estirar a una força alta. I el que veiem és que la proteïna torna a desplegar. I torna a desplegar amb aquest tipus d'escales i veiem graons. Què són aquests graons? Aquests graons ens indiquen que la proteïna, primer de tot, ha plegat bé i, segon, és que la proteïna ha recuperat la seva estabilitat mecànica inicial. Això no és banal, això no és trivial, perquè si no veiéssim aquests graons, el que voldria dir és que la proteïna no ha recuperat la seva estabilitat mecànica, per tant, la proteïna no ha plegat efectivament, i això voldria dir que l'estiraríem de cop, seria de cop i volta, seria una cosa molt tubeta, però que no té cap capacitat d'absorbir xocs mecànics. Ara, què determina l'eficiència d'aquest procés? Perquè ara us he posat aquí una trajectòria molt bonica que la proteïna desplega i torna a plegar perfectament, però, com podreu imaginar, no és el cas de totes les proteïnes. Què determina aquesta eficiència d'aquest procés? Bé, doncs us pensarem, la primera cosa que hem de pensar és potser en el múscul. En el múscul, com dèiem abans, tenim un munt de... Evidentment, està exposat a força. El múscul està format per dos filaments. El primer és que és depenent d'ATP i és format per l'actina i la miocina. I el segon és format per aquesta proteïna que anomenàvem abans, que es diu titina, que és independent d'ATP i que el seu rol és el de mantenir l'estabilitat elàstica de tota la cèl·lula del sarcòmer, que és la cèl·lula de múscul. I bàsicament s'ha d'estirar i contraure, de manera que el sarcòmer no se'n vagi massa enllà, per entendre'ns, i pugui tornar a la seva longitud inicial després d'haver estat exposat a força. Es diu titina, aquesta proteïna, perquè és titànica, perquè és molt, molt gran. És la proteïna, de fet, més gran que tenim al nostre cos. Pesa 3 o 4 megadaltons. I està formada, una altra vegada, per petits dominis, un darrere l'altre, és com un collaret immens, on cada un de les baules, en cada una de les perles d'aquest collaret, és una proteïna determinada. Doncs bé, la gràcia de tot això és que també és un treball titànic, si em permeteu, agafar cadascun o molts d'aquests dominis individuals, o aquells que sabem que bioquímicament poden tenir un paper important, per saber si tenen també un paper mecànic important, treure-les, com dèiem abans, in vitro, estudiar-les independentment al microscopi, com us explicava ara amb una d'aquestes, i la I27 és aquesta que us explicava abans, que es fes servir com a exemple, i després veure si el seu plegament i el seu desplegament estan afectats o com plega. I només així, després d'entendre tot el sistema, podem posar un model o podem proposar una manera d'entendre com el múscul funciona. I, de fet, en el cas particular del múscul, les tècniques de molècula individual han estat aquelles o han ajudat molt a entendre el nostre coneixement del múscul d'avui en dia. Bé, i què fa que les proteïnes realment siguin reversibles? Allò que dèiem, en el múscul o en un altre context fisiològic. S'han d'estirar, han de replegar, s'han d'estirar, han de replegar. I això ho ha de fer milions de vegades. Què ho fa que això, que l'eficiència, que sigui molt fidedigna amb la capacitat de replegar una proteïna mecànicament? Bé, jo m'imagino sempre el fet de plegar proteïnes, són molt llargues, molt estirades, i després han d'anar a un estat petitó, un estat natiu de la proteïna, un estat plegat. Això sembla una mica com un embut. I al final tenim aquesta forma mecànica que només normalment és la funcional. Bé, això en general funciona així, és reversible, però, com dèiem abans, les proteïnes estan formades per aquests aminoàcids que són químicament diferents i el fet de ser químicament diferents vol dir que poden patir reaccions químiques. I què vol dir això? Aquestes reaccions químiques que passen després, un cop la proteïna ja està sintetitzada, s'anomenen modificacions post-traduccionals. Aquestes reaccions químiques passen per l'ambient,
per l'ambient en el qual, o pel solvent, per l'ambient en el qual estan posades aquestes proteïnes dintre del nostre cos, per exemple. I una modificació transaccional en particular és aquella que es tracta de l'oxidació. Això ho hem sentit molt en el món corrent. Doncs, què passa? Com es modifica el plegament d'una proteïna amb modificacions posttransduccionals i, en particular, amb modificacions d'oxidació? Doncs bé, el primer que hem de pensar és per què reacciona una proteïna sota força. Bé, una proteïna, en el fons, quan està plegada, és una cosa molt compacta, que bàsicament el que té tots els aminoàcids, tots els que estàvem parlant abans, tots els que estan cap a fora, que estan mirant cap a fora, que toquen el solvent, normalment són hidrofílics, és a dir, els agrada l'aigua. En canvi, tots els residus que estan cap a dintre de la proteïna, que no interaccionen amb el solvent, són residus que normalment són hidrofòbics, no els agrada l'aire. És una mica com si posem una gota d'oli dintre d'una bassa d'aigua. El que passarà a la gota d'oli és que es formarà una sola gota i intentarà que totes les molècules d'oli, si voleu, estan juntes i després tota l'aigua a fora per minimitzar la interacció amb l'aigua. Doncs una mica amb la proteïna és una cosa semblant. Totes els residus hidrofòbics tendeixen a estar dintre la proteïna per no veure el solvent. Ara bé, si nosaltres diem que mecànicament, això no està en el cas en la desnaturalització tèrmica o química, però en la qüestió mecànica, si nosaltres estirem la proteïna, el que passa és que tots aquests residus que estaven a dintre, tots els aminoàcids hidrofòbics, ara de cop i volta, i ràpidament, sobtadament, resulta que estan exposats. I per tant, ara ja veuen el solvent i són susceptibles de reaccionar químicament. Bé, doncs ara us posaré una mica una simulació, això és una simulació molecular sota força, d'una proteïna en particular, que després la treballarem en més detall, però la idea és aquesta, la proteïna sent força es desplega i al final s'acaba desplegant encara més i, per tant, tot el que estava amagadet, ara resulta que en un moment particular, de sobte, s'estira tota. I, per tant, tot això que estava amagat abans i que no es veia pel solvent, ara és susceptible de reactivitat química. I això és important. Ara, com afecta aquesta reactivitat química? Bé, una reactivitat química, hi ha molts tipus de modificacions posttransduccionals, hi ha molts tipus d'oxidació, en fi, però un, o potser el més important dels residus, dels aminoàcids que són susceptibles d'oxidació, és el que es diu la cisteïna, també la metionina, que tenen un àtom de sofre. El sofre és un àtom que es pot oxidar molt fàcilment, químicament. Bé, potser des del punt de vista de carrer, per entendre'ns, se sent molt de parlar de l'estrès oxidatiu i, de fet, molta gent diu ai, hauria de menjar a la nostra dieta, hauríem de tenir molts aliments que fossin antioxidatius o contra l'oxidació. Bé, què vol dir exactament això? Des del punt de vista químic, què vol dir això? Antioxidants, què vol dir això? Hem de menjar molts mirtils, hem de menjar moltes... Què vol dir això? Bé, doncs el que vol dir, simplement, o no tan simplement, és que hi ha unes espècies que poden oxidar, que poden introduir un àtom extra, aquest sofre, un oxigen, i ara tenim, aquest sofre és una SOH. Això es diu àcid sulfènic, no és tan important com per veure que és la primera oxidació. Sí, però aquest àcid sulfènic es pot tornar a oxidar i tenim àcid sulfínic i podem tornar-lo a oxidar i es diu àcid sulfònic. Bé, això sembla una cosa senzilla, però té unes implicacions metabòliques i biològiques o fisiològiques molt importants. Per què? Si una proteïna arriba a l'àcid sulfènic, és com un semàfor en àmbar, en groc, que diu, ep, podem tenir un problema aquí. Perquè aquesta modificació en general és molt ràpida, però pot tornar enrere i, per tant, estem bé. Però si continua oxidant-se, això pot ser realment difícil d'entendre, és completament irreversible i això pot danyar molt la proteïna. És irreversible. Ara, l'estrès oxidatiu en tenim molt poc quan som petits, però a la mesura que ens fem gran es va acumulant amb el cos. Això està relacionat amb moltes malalties, de fet. Tenim sistemes dintre del cos per treure aquestes espècies reactives d'oxigen. A mesura que ens fem grans, les perdem, aquestes capacitats. I per això hem d'anar en compte amb el que mengem, per entendre's amb el que fiquem dintre del cos. Bé, doncs des del punt de vista químic, veure això, detectar si un tiol està oxidat o no, és senzill al laboratori. Això es pot fer molt senzillament. Aquí tenim un reactiu, que seria de color groc. Li posem un oxidant i de cop i volta perd el color. Quan tenim sofres reduïts, quan no hi ha oxigen, és de color groc. A la que posem peròxid d'hidrogen, per exemple, això pot canviar i s'oxida. Bé, això és molt fàcil de veure. El que no és tan fàcil és de seguir i de detectar una modificació posttransduccional, o sigui, una reacció química en el cor d'una sola proteïna i en el temps. És a dir, veure exactament quan passa, detectar-la,
i entendre el procés. Com es fa això? Com ho podem fer? Bé. I després, la pregunta és, si la detectem, això afectarà el plegament de la proteïna? I encara més, si és una proteïna d'origen mecànic, això li afectarà la seva estabilitat mecànica? I encara més, podria ser que això fos la gènesi d'un problema a llarga escala quan moltes còpies d'aquesta proteïna siguin sotmeses a aquest estrès oxidatiu? Bé, són moltes preguntes, però intentaré resoldre-les una després de l'altra. La manera que fem això nosaltres al laboratori per entendre això és agafem una d'aquestes proteïnes del cor, de la titina, en aquest cas és la I27, li posem una mutació, dues mutacions a dintre, posem dues cisteïnes, que són aquests aminoàcids que us deia que tenen aquest àcid de sofre, i el que passa és que estan molt a prop. I quan dos sofres estan molt a prop, el que passa és que poden formar un, el que es diu, un enllaç disulfur, que és un enllaç molt estable termodinàmicament i també mecànicament. És a dir, forma una cosa que no es pot trencar bé amb la força. Llavors, què passa? Quan estudiem aquesta proteïna, l'estirem amb l'FAM, estirem la proteïna fins al pont disulfur, perquè no el podem trencar. És intrencable, per entendre's, amb les forces que apliquem. Ara bé, aquest pont disulfur, al principi està ficat, és críptic, està amagat, és el que dèiem abans, està dintre de la proteïna, però en el moment en què estirem la proteïna, l'exposem al solvent. Si en el solvent hi posem una substància com l'OH, un solvent bàsic, el que farà és que aquest solvent actua com a nucleòfil, que és una espècie, és un reactiu, un reactant, que el que fa és que pot trencar ponts de sulfur, el trenca sota força, llavors el que passarà és que la proteïna es desplegarà del tot i tota aquesta part que estava darrere del pont de sulfur, que estava amagada, de sobte roman exposada. Llavors, el que passa és una mica el que es feia amb aquest vídeo d'abans, que ara el posarem amb una mica més de detall, aquell vídeo de simulació molecular. Si us fixeu, tenim un pont disulfur que està dintre de l'estructura, li aplicarem força i la proteïna es desplegarà. És el primer estadi. Desplegar la proteïna és aquest primer, són aquests primers esglaons d'aquí. Ara, el pont disulfur està exposat, vindrà un OH, heu d'imaginar un OH que reacciona, i la proteïna es trenca del tot. I ara exposa aquests aminoàcids d'aquí. Són aquests esglaons que veiem aquí, els segons. És una mica el que passa aquí. La proteïna es desplega, aquest pont disulfur està amagat, ara està exposat al sistema, i ara el que fem és tenir una proteïna completament desplegada amb una d'aquestes dues cisteïnes que forma un àcid sulfènic. Bé, és el primer estadi d'oxidació, i ara ens preguntem, aquest àcid sulfènic ens pot afectar com la proteïna plega? Sí o no? Doncs la resposta és... Com ho farem, això, per veure-ho? Doncs experimentalment fem aquell experiment que dèiem abans, estirem la proteïna, la baixem, li traiem la força durant una estona i després tornem a veure què passa. L'estirem una altra vegada i veurem si la proteïna ha plegat o no. I el que veiem és que la proteïna aquí té altra vegada aquests graons, aquestes escales amb graons, que vol dir que podem estar tranquils. La proteïna ha recuperat estabilitat mecànica i, per tant, l'elasticitat del múscul, en aquest cas, es manté. Ara bé, la pregunta és, aquest àcid sulfènic que hem vist abans, que té una reactivitat complexa perquè és molt ràpid, pot evolucionar molt més. És a dir, aquest àcid sulfènic pot passar d'aquí i pot ràpidament passar al que dèiem que és un estat irreversible. És a dir, es pot oxidar encara més. Ara, quan està totalment desplegada la proteïna, està exposant aquest àcid sulfènic al solvent, pot ser que es torni a oxidar. I amb el temps pot passar. Llavors, què veuríem? Veuríem una proteïna que ràpidament ha perdut aquesta capacitat de replegar-se. Ja no té més estabilitat mecànica. És exactament el que veiem amb aquest experiment aquí. Tenim la proteïna desplegada molt i molt i molt temps, i llavors el que passa, molt i molt temps, vol dir 15 segons, és a dir, no és tant temps, ara parlarem d'això. I bàsicament el que vol dir és que traiem la força, tornem a pujar i ara ja no veiem cap graó. És a dir, la proteïna s'ha trobat una cosa tubeta que irreversiblement ha perdut la seva estabilitat mecànica i, per tant, la seva capacitat de replegar-se sota força, que això és el que dona aquesta estabilitat mecànica en el múscul i en particular en el cor. Bé, doncs això el que ens dona és ens permet posar, ens posem proposar mecanismes a partir de la molècula única d'entendre com la força pot exposar residus, pot iniciar la seva reactivitat. Quan ho tenim tot desplegat, si pleguem molt ràpidament la proteïna no li passa res, però si estem més estona, aquest àcid sulfènic pot reaccionar més, pot crear altres espècies, sulfínic, sulfònic, i bàsicament pot ser que la proteïna perdi l'estabilitat mecànica. I això ho podem posar com un cas particular, però es pot extrapolar a altres proteïnes i veure si això és real i veure realment al laboratori. Bé, tot això és interessant, podem posar mecanismes, però aquí el que us he explicat està tot molt bé, però encara no estem realment als nivells fisiològics. I la raó per això és perquè l'AFM aplica forces que són molt baixes, de 100, 150, 200 piconewtons, tal volta una mica menys, però
realment, encara que no sabem exactament quines forces són fisiològiques o què vol dir, s'entén que les forces fisiològiques normalment passen entre, diguem, 3, 4, 5 piconewtons fins a 10 piconewtons, fins a 20 potser. Per tant, el que nosaltres fem realment en aquests experiments, amb l'FM, el que fem és mesurar què passa a forces altes, que nosaltres diguem, encara que són molt petitones, però de 100, 200 piconewtons, i extrapolem el que passaria al nivell fisiològic. Però és una extrapolació. A més, com que nosaltres estirem molt ràpid, el que fem és catalitzar qualsevol procés, el fem més ràpid del que realment passaria en fisiologia humana, per entendre's. I a més, el que fem és que la proteïna, quan l'estirem, si li apliquem molta força, evidentment la deixem totalment desplegada. Però si l'apliquéssim a una força més baixa, evidentment la desplegaríem, però ja no seria tan desplegada com abans, tindria altres conformacions. I per tant, tots aquests residus que abans estaven o bé a dintre o bé a fora, bé, doncs podríem tenir un terme mig, és a dir, podrien estar semi-enterrats, o sigui, semi-amagats, altres semi-exposats, i podríem regular la cripticitat del sistema o la capacitat de reaccionar segons la força. Bé, doncs el que ens cal, o el que vam pensar fa uns quants anys, és que bé, hauríem de complementar aquests experiments que tenim amb una tècnica que ens permetés mesurar a forces del que és considerat fisiològic, molt, molt baixes, de 2 a 3 a 4 a 10 piconewtons, 15 piconewtons, i a més per tenir la mateixa proteïna, no 15 segons, no 20 segons, sinó minuts o hores o fins i tot dies. Bé, això és el que hem volgut fer en el laboratori en els últims 4 o 5 anys. I això el que hem fet és hem desenvolupat aquestes, el que s'anomenen pinces magnètiques per treballar amb proteïnes. Normalment les pinces magnètiques treballen amb àcids nucleics, nosaltres hem treballat amb proteïnes. Què vol dir? Què són aquests experiments? Bé, aquests experiments és una pinça que bàsicament estirem una proteïna. Com funciona això? Tenim una proteïna que està enganxada covalentment a un substrat que és vidre, i després això està sota d'un objectiu, que seria aquest cas d'aquí. Llavors, aquesta proteïna també està enganxada a l'altre cantó amb una boleta magnètica, i aquesta boleta magnètica, quan hi apliquem un camp magnètic, evidentment és exposada a forces, si movem la posició dels imants, bàsicament puja o baixa, i per tant podem aplicar força i podem estirar què passa aquí a forces relativament o molt més baixes. I veiem com la proteïna es pot desplegar i plegar sota força amb el temps. I això ho podem veure. Quant de temps podem veure això? Doncs bé, abans podíem treballar amb 10 segons, 5 segons, 20 segons. Bé, doncs ara podem aplicar forces molt baixes de 9 piconewtons i podem veure com la mateixa proteïna està a 500 segons, 5.000 segons, 50.000 segons. Hem estat amb la mateixa proteïna dies i dies i dies i setmanes. Podem mesurar milions de transicions de plegament i desplegament de la mateixa proteïna. I això ens obre el camp a estudiar en particular, per exemple, com si, per exemple, les modificacions post-transcripcionals i, en particular, l'oxidació, com passa a forces molt baixes i a escales temporals que són realment aquelles en què passa dintre de la cèl·lula, perquè al final les proteïnes doncs, al final són enviades per degradació. Tenen un temps de vida útil que és limitat, no és infinit. Bé, doncs això és el que ens vam proposar de fer. Vam agafar una altra proteïna, en aquest cas és la talina. Aquesta proteïna està involucrada en la transducció de forces, està enganxada a allò que dèiem abans, que estava en les adhesions focals, al principi agafades a la membrana de la proteïna, que és capaç d'interpretar i sentir les forces de la matriu extracel·lular i portar-les cap al nucli. Doncs és un jugador o és un actor important en tot aquest procés. Doncs agafem aquesta proteïna, la comencem a plegar i desplegar durant el temps i ara això no són segons, són hores, i podem capturar una oxidació, perquè la proteïna, com veieu aquí, canvia la seva dinàmica de plegament i desplegament canvia de tot i de sobte. I després, al cap d'unes altres hores, podem veure la segona oxidació, que torna a canviar, i la proteïna es torna, el que passa és que la proteïna es torna mecànicament menys estable. I per tornar-se més tubeta, això és irreversible, i el que ens diu és que la proteïna ara és mecànicament menys estable i, per tant, la seva capacitat dintre d'una cèl·lula, en principi, de transduir aquestes forces externes cap a dintre del nucli, haurà baixat. Bé. Ara us he explicat una mica tot el treball que fem en el camp de la molècula individual. Però l'últim punt del que vull parlar avui és que una de les obsessions que ha tingut el meu laboratori, o que he tingut jo i que he intentat inculcar la gent del meu laboratori en els últims 3 o 4 o 5 anys, és veure si tots aquests descobriments que hem fet al nivell de la molècula individual ara podem tornar enrere una altra vegada. És a dir, vam anar cap a petit i ara tornem cap a gran. Podem veure si aquestes modificacions, aquests canvis d'estabilitat mecànica d'una sola proteïna que nosaltres veiem amb aquestes tècniques, som capaces de tornar a ficar
aquestes proteïnes dintre de la cèl·lula i veure si la cèl·lula té un comportament, un fenotip mecànic diferent per allò que hem entès des del punt de vista de la molècula individual. És a dir, que aquests experiments a nivell de molècula única poden inspirar experiments a nivell celular. Aquesta seria la gran, diguem, el gran objectiu, el gran repte que tenim al laboratori en general amb diferents projectes. I ara us n'explicaré un del qual no estic particularment content. Bé, doncs un dels objectes del meu laboratori, un dels objectius, no del meu laboratori, sinó del camp, és entendre realment aquesta idea que he estressat avui, que és aquesta idea de com les forces mecàniques de la matriu extracel·lular són capaces d'entrar fins al nucli i canviar la seva expressió gènica. En sabem bastant d'això ara, hem acumulat una mica de coneixement, hi ha aquestes adhesions focals, que parlàvem que aquesta proteïna, la talina, que treballàvem al nivell amb les pinces magnètiques, doncs és important, i aquestes són capaces, les adhesions focals, de sentir aquestes forces, desplegar-se i passar aquests impulsos mecànics a impulsos químics, passar-los a l'actina, que és al nivell del citoesquelet, i aquesta actina seria capaç de transportar aquestes forces mecàniques fins arribant al nucli. Bé. Doncs una manera alternativa de transportar aquests senyals mecànics des del citoplasma, que és tota aquesta zona d'aquí, fins al nucli, és mitjançant l'activació d'unes proteïnes particulars que es diuen factors de transcripció. Aquests factors de transcripció són proteïnes que han de viatjar en el nucli, enganxar-se en el DNA i activar l'expressió gènica que al cap i avall esperaríem que canviés, que comportés canvis en el comportament celular. I un dels punts importants és entendre com aquests factors de transcripció poden viatjar des del citoplasma fins al nucli a través del porus nuclear. El porus nuclear és com la porta, és la porta d'entrada i sortida del nucli. Tot ha de passar per allà, és com el peatge. Ja sé que a Catalunya, si em permetreu, ara he deixat de pagar els peatges. Doncs la idea és aquesta, els factors de transcripció han d'arribar al porus nuclear i han de sortir-ne també per allà. Per tant, és un punt important. I la nostra idea és, podem modificar l'estabilitat mecànica d'aquests factors de transcripció per canviar la velocitat o l'acumulació d'un lloc i de l'altre, del citoplasma i del nucli. Aquesta és la idea. Bé, doncs per fer això el que vam fer ens vam centrar en un factor de transcripció particular que es diu MRTFA, és difícil de pronunciar-lo en català. La idea és que aquest factor de transcripció normalment està situat en el citoplasma. Quan hi ha activació mecànica, aquest factor de transcripció passa al nucli. Activa uns gens particulars, que són SRF, que són gens que activen l'adhesió i la motilitat celular, la migració. Fa que les cèl·lules es moguin més ràpid, per entendre'ns. Expressa totes aquelles proteïnes relacionades directament o indirectament amb la motilitat celular. Bé, l'avantatge de treballar amb aquest factor de transcripció particular és que des del punt de vista bioquímic se'ls coneix molt bé. Aquest factor de transcripció, quan estan les cèl·lules estan en condicions que no hi ha sèrum, bàsicament està en el citoplasma, és aquesta regió verda d'aquí. Però quan hi ha sèrum a les cèl·lules, quan li posem sèrum, passen totes al nucli de cop. I això és un sistema molt, molt efectiu. Doncs bé, ara nosaltres estem intentant entendre la dinàmica del transport. Sí? I per entendre aquesta dinàmica, el que vam fer és vam agafar i vam decorar aquest factor de transcripció i vam enganxar una proteïna fluorescent, el GFP. I aleshores, el que fem és amb un microscopi confocal, aquest microscopi sí que es veuen coses, no com l'altre de forces, que no es diu microscopi, però en el fons no hi veiem les coses, sinó que mesurem les forces. Doncs en aquest sí que es veu, evidentment és una cèl·lula. La cèl·lula, tot el factor de transcripció està fora, és la part blanca, l'activem a partir de l'estimulació amb sèrum i veiem que el factor de transcripció va entrant a dintre. I podem mesurar a un temps determinat quina fracció està fora del nucli i quina fracció està dintre del nucli i podem mirar la dinàmica. Això ho podem fer per un reguitzell de cèl·lules. Bé. Aleshores, hem de preguntar-nos què governa l'entrada al nucli. Llavors, això, per entendre això, una de les coses molt importants és que hi ha hagut uns avenços de tècniques paral·leles, en aquest cas la microscòpia electrònica de cryo-EM, que bàsicament el que ens diu és que el por nuclear és molt gran, però
En el fons, el que passa és que hi ha moltes molècules a dintre, tant com 50 nanòmetres mesura, però de diàmetre, però hi ha aquestes proteïnes a dintre que estan fluctuant, que són molt ràpides i crea com el que, diríem, és un sedàs molecular que fa de barrera per entrar i sortir algunes proteïnes. Bé, també sabem que les proteïnes molt grans els hi costa molt d'entrar i sortir, són molt feixugues, però les proteïnes petites passen molt ràpid. I, a més, hi ha uns experiments molt, molt bonics que ens expliquen que les proteïnes, aquelles que no és normal, però aquelles proteïnes en què tenen residus aminoàcids hidrofòbics a fora, abans dèiem que normalment quan estan plegades és a dintre, doncs aquelles que estan a fora passen més ràpid que aquelles que tenen residus hidrofílics. I això ens va fer pensar molt, perquè, com dèiem abans, quina és la manera d'exposar ràpidament molts residus hidrofílics, hidrofòbics a l'exterior? Bé, doncs el desplegament mecànic, justament. Perquè amb el desplegament mecànic dèiem que tot el que estava dintre, ara ho posem exposat al solvent. Bé, doncs això és el que vam pensar. I aquesta hipòtesi de treball tan senzilla, el que vam pensar és, bé, podria ser que el desplegament mecànic de proteïnes sigui un factor per entendre com les proteïnes poden entrar al nucli a través del porus nuclear. És a dir, en altres paraules, les proteïnes s'haurien de desplegar mecànicament abans d'entrar al nucli. Això voldria dir que una proteïna molt mecànicament molt dèbil es desplegaria i passaria molt ràpid i una proteïna mecànicament molt dura doncs li costaria molt de passar. Aquesta és la nostra hipòtesi de treball, com ho mirem experimentalment això. Bé, doncs el que vam fer és vam agafar les nostres tècniques de molècula individual, en particular la FM, i vam caracteritzar diverses proteïnes de la titina. La I1, la 27 i la 32, en diferents punts de la seva estructura. I el que vam veure és que la proteïna 1 desplega forces baixetes de 140 piconewtons, la 27 a 200 piconewtons i la 32 a 260. És a dir, hi ha una gran variabilitat de forces. I el que vam fer és aquest constructe que dèiem que teníem el factor de transcripció lligat a un reportador fluorescent, el que passa al mig li col·loquem aquesta proteïna, que seria bàsicament un marcador mecànic, del qual ens fem l'estabilitat mecànica. I la gràcia de tot això és agafar aquest constructe que fem en biologia molecular i el fiquem, el transfectem a dintre de les cèl·lules. Ara el que fem aquestes cèl·lules, una per una, amb diferents, evidentment la 1, la 27 i la 32, i estudiem independentment quant temps triguen a entrar al nucli quan activem amb sèrum la translocació d'aquest factor de transcripció particular. I vam estar molt contents en veure que aquelles proteïnes que són mecànicament rígides, com l'I32, que tenen forces molt altes, triguen molt i acumulen molt poc al nucli. I, en canvi, aquelles proteïnes que són més tovetes, 144 piconewton, com la U, passa molt més ràpid i s'acumula molt més al nucli. És a dir, que el que estem dient és que hi ha una correlació inversa entre la capacitat d'entrar al nucli i l'estabilitat mecànica de la proteïna. Bé, això ens va fer molt contents perquè el que volem dir és que podem dissenyar els experiments cel·lulars a partir del que nosaltres sabem a través del nivell de la molècula individual. Ara, algú podria dir, bé, has parlat de que tot és important, els aminoàcids que estan dintre, que estan fora, les seqüències són la forma plegada de totes aquestes proteïnes és semblant, però no és exactament diferent. No és exactament igual, perquè la seqüència és diferent i tindríeu raó. Llavors, l'experiment final, el que hauria de ser és agafar una d'aquestes proteïnes, per exemple la I27, i modificar-la selectivament, però que tota la resta de la proteïna sigui igual i veure si aquest comportament mecànic que vèiem doncs es manté. I això és exactament el que vam fer. Vam introduir una mutació particular, de fet moltes, al cor, una sola mutació de 89 residus, de 89 aminoàcids, en vam modificar un només. I això ja canvia, és la relació entre, que dèiem abans, entre la química i la mecànica, doncs aquesta mutació particular canvia, no tant com abans, però subtilment, la força de desplegament de la proteïna. Això ho mesurem amb l'AFM. I després fem el mateix experiment que abans. Agafem cada un dels mutants, el lliguem al factor de transcripció que està, diguem que està senyalitzat de manera fluorescent, ho fiquem a les cèl·lules, estudiem el seu comportament, la seva dinàmica d'entrar dintre les cèl·lules i veiem exactament el mateix que abans. Aquells mutants que són mecànicament molt tovets passen al nucli molt més ràpid i s'acumulen molt més que aquells que són molt, molt durs, mecànicament estables, que passen molt més a poc i s'acumulen molt menys. Doncs bé, aquesta és la idea d'aquesta inferència del que passa al nivell molecular al que passa al nivell cel·lular. Ara, la pregunta final és,
Escolta, podem, amb això podem regular el que fa la cèl·lula al final? Podem canviar el comportament cel·lular? I ara torno a aquell vídeo que us he posat al principi d'aquestes cèl·lules metastàtiques de càncer de pit, les MDA-MB231. Bàsicament es mouen molt ràpid. Doncs el que vam fer és vam canviar, en aquestes cèl·lules els vam posar aquest factor de transcripció, el mecànicament dur, és a dir, amb la proteïna, amb el wild type, amb la proteïna normal, per entendre's, i amb ell vam comparar amb una de les mutacions, que és la força una miqueta més baixa, però no massa, només una miqueta. I el que vam veure és que quan aquest factor de transcripció s'enganxa a una proteïna mecànicament dura, el que fem és que fem que vagin molt més, van molt més a poc aquestes cèl·lules. Bàsicament no van tan ràpid, és a dir, podem fer que les cèl·lules es moguin molt més a poc. I això és important perquè són cèl·lules metastàtiques. Podem reduir molt la seva velocitat de migració. I no només això, podem afectar no només una cèl·lula, però un conjunt de cèl·lules fent això. Bé, el que vam fer per mirar això és... vam fer una pel·lícula, això és un assaig que és molt clàssic en biologia cel·lular, jo no el sabia, però... És molt típic. Bàsicament el que es fa és una pel·lícula de cèl·lules que estan totes unes sobre les altres, és com una pell, per entendre'ns, i llavors fem una rascada o una espècie de tall, una espècie de ferida, expressament, i aquestes cèl·lules el que volen realment és tancar la ferida. Volen moure's un front cap a l'altre per tancar la ferida. Doncs bé, aquestes proteïnes, aquestes cèl·lules que expressaven aquest factor de transcripció amb una proteïna mecànicament molt rígida, els hi costava més tancar la ferida que aquells que expressaven el factor de transcripció amb una proteïna menys rígida o més tubeta. És a dir, que l'estabilitat mecànica del factor de transcripció és el que ens marca la capacitat de tot aquest conjunt de cèl·lules de tancar aquesta ferida. Això ho podem veure d'una manera molt significativa des del punt de vista estadístic. Bé, doncs, com a conclusió d'aquesta part i en general de la meva xerrada, diguem que la idea que volia explicar-vos avui del que fem és això, doncs que podem treballar, podem caracteritzar, podem trobar reactivitat química, estabilitat mecànica, efecte de mutacions de proteïnes individuals. Això podem fer desenvolupant tècniques cada vegada amb més resolució i capaces d'entendre les proteïnes a nivells més propers al nivell fisiològic, però després podem utilitzar aquest coneixement per inspirar nou coneixement. Ara sabem que el porus nuclear és un sensor mecànic que sent les propietats mecàniques de les proteïnes que hi han de passar i que justament aprofitant això podem dissenyar experiments i vés a saber si farmacologia, que ho estem pensant ara mateix, per veure si podem arribar a canviar l'expressió gènica d'una cèl·lula i, en definitiva, canviar el comportament sempre inspirats pels principis fonamentals del treball de les proteïnes individuals quan es miren una darrere l'altra. Aquesta seria la idea. Doncs bé, amb tot això crec que tancaré la meva xerrada. Evidentment, tot això ja no ho he fet. De fet, jo no he fet res de tot això. Qui ho ha fet és un munt de gent que ha traspassat pel meu laboratori, que s'han entrenat al meu laboratori. Són gent als quals estic eternament agraït. Perquè són gent molt bona, amb uns cervells que els funciona molt bé i que han cregut en tot això que estàvem fent. Per descomptat, també dues persones claus en, diguem, tot això, la meva formació. Com deia el Salvador abans, un era el Fausto Sanz, que malauradament doncs, va traspassar a causa de la Covid fa molt poc i em va posar molt trist. I l'altra persona és el Julio Fernández, que és el professor catedràtic de la Universitat de Columbia, que ha estat el meu mentor i que és la persona doncs, amb la qual vaig treballar molt de temps per desenvolupar aquestes tècniques. Per descomptat, una sèrie que no m'hi cabria aquí els noms de col·laboradors que m'han ajudat a fer això i tot un reguitzell, tot un... d'associacions, d'entitats doncs, que han cregut en aquesta recerca i que ens han donat doncs, els diners necessaris per poder portar això a terme. Amb això concluiria la meva exposició. Evidentment, voldria donar gràcies una altra vegada i estic ben honrat i ben content. I si algú vol fer alguna pregunta, doncs, si bonament puc contestar-la, doncs, estaré molt, molt content. Moltes gràcies i bona tarda a tothom. Moltes gràcies. Moltes gràcies. A veure, comencem. Al xat hi ha una pregunta. No sé si és del punt de vista macro o nano. Et pregunta què sap dels efectes mecànics a les neurones i, en conseqüència, a les malalties neurològiques.
Bé, és una pregunta realment molt pertinent, de fet. Evidentment, és un d'aquests camps en què les forces mecàniques no són òbvies, és a dir, no és el que et ve primer al cap per la qüestió del nucli, per la qüestió del múscul, per exemple, però, evidentment, no vol dir que no hi sigui. I, de fet, s'està començant a veure que tota la qüestió de connexió sinàptica, realment hi ha forces mecàniques implicades. Per tant, i sí, les neurones s'ha començat a veure que realment tenen efectes plàstics i alguns mecànics. El que passa és que és difícil treballar amb neurones d'un punt de vista funcional pels experiments, però és una cosa que hi ha plans d'anar cap endavant per començar a tocar aquest camp, perquè estem, de fet, bé, hi ha unes proteïnes, diguem, unes torsines, unes proteïnes particulars que afecten l'estabilitat mecànica del nucli i que estan, són particularment importants en el camp de la neurodegeneració. Per estudiar el plegament de proteïnes en general, evidentment aquestes tècniques que us he explicat s'han utilitzat per treballar doncs, amb moltes proteïnes clàssiques, doncs, la tau, la beta-42, l'alfa-sinucleïna, en fi, tot això s'ha treballat però des del punt de vista més biofísic, però des del punt de vista d'implicació biològica i quines forces hi ha en aquestes neurones és una cosa que encara no se sap bé, però que és una cosa que realment la gent hi està al darrere, sí, senyor. Sí, sí. Sí, sí. De fet, ens has convençut, forma part d'aquest camp de la mecanobiologia. Després hi ha una pregunta una mica xocant que m'ha fet gràcia. Diu, models matemàtics d'origami podrien ser útils per estudiar el plegament i desplegament de les proteïnes? No sé si t'hi has trobat amb això. A veure, els origami, diguéssim, són unes eines nanotecnològiques útils. Però clar, diguem que són molt més senzills que les proteïnes perquè bàsicament es formen normalment, són de DNA normalment, i són quatre bases, no? En tenim quatre lletres i no en tenim 20. Per tant, es simplifica molt. Tot i això, evidentment hi ha hagut molta feina molt bonica per molta gent que ha treballat això. Més que per entendre el plegament de proteïnes, el que serveixen els origami des de l'eina nanotecnològica és per agafar proteïnes i fer rotors. Hi ha un treball molt bonic d'en Palav Kosuri i de la Shawe Zhang de Harvard fa 2 anys que el que ens explica és que poden fer rotors, els diuen propelling, que bàsicament que roten i poden veure com una activitat enzimàtica es pot catalitzar a partir de la velocitat de rotació del sistema. És a dir, fa una eina que fa rotant i tu vas veient com de ràpid l'enzim segueix aquesta rotació. És a dir, com un ajudant per entendre tot aquest tipus de... Més que pel plegament, és per l'activitat enzimàtica, que això s'ha demostrat que funciona molt bé. Des del punt de vista fonamental o teòric, bé, sí, doncs ja, és molt bonic la manera que fan els origami, que poden predir amb aquests softwares tan evolucionats ara, doncs estructures molt boniques, però malauradament les proteïnes són una mica més complicades que tot això. Molt bé. Però així, de fet, també seria aspecte de mecanobiologia, això també. Sí, no? Sí, sí, evidentment. O sigui, tu pots... Rotació i... Podem rotar, sí, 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 sí. Molt bé. Molt bé. No sé si... Suposo que les preguntes només poden arribar a través del xat. No n'hi ha... Sí, aquí a la sala també hi ha una pregunta. Val. Àngel? l'evolució en general dels éssers vius que fa cap als sistemes més i més complexos, és a dir, passar per l'organisme, l'animal, el ser humà. Això és un factor molt determinant perquè allà on passa l'expressió gènica, és a dir, si no us mateix la correlació amb això. Sí, se sent una mica de soroll i d'eco, però em sembla que he entès bé la pregunta en general és si els factors de transcripció, diguem que l'estructura o la manera que entren al nucli és una qüestió que pot ser evolutiva, oi? Que sí que és més o menys la pregunta, i que pugui regular-se d'aquesta manera. Si és això, la pregunta és realment fascinant. La resposta és no ho sé, però el que sí que sabem és que per entrar al nucli, les proteïnes el que han de tenir, com que és l'estabilitat mecànica el que regeix entrar al nucli,
El que sabem és que les proteïnes han de ser, no poden ser massa rígides. I el que vol dir massa rígides és que no poden entrar totalment... Poden entrar plegades, però triguen moltíssim temps. Són temps que no són fisiològicament rellevants. És a dir, que han de tenir parts, d'alguna manera, que siguin molt fàcils de pelar estructuralment, mecànicament, que no vol dir que siguin termodinàmicament estables, vol dir que són mecànicament estables, i això és una cosa que ho estem veient. I, de fet, ara mateix estem treballant justament amb això, estem fent un escandall de tots els factors de transcripció que hi ha, de veure d'aquells que en sabem l'estructura, perquè de molts no en sabem l'estructura, veure si, diguem, evidentment, les proteïnes, a més, no són simètriques, els factors, és a dir, pot passar per un cantó, per l'N terminal o pel C terminal, depèn d'on tingui el senyal de nucli, de l'NLS, NLS, és diguem, el tag que els fa entrar cap a dintre, doncs el que nosaltres pensem és que sí, és que els factors de transcripció, la seva estabilitat mecànica, que ve regulada per la seva estructura, al cap i a la fi, pot ser una eina molt determinant per entendre la velocitat que aquests factors de transcripció passen al nucli a dintre i a fora com un sistema evolutiu. I estem treballant realment amb això i tenim una mica de feina, bueno, moltíssima feina per fer endavant, i hem fet una mica de feina fins a aquest punt, i bé, ja, de fet, hi ha unes... Sí, deixem-ho aquí. Però sí, és una pregunta realment molt, molt, molt interessant. Molt bé. Hi ha cap més pregunta? Doncs em sembla que n'hi ha més preguntes. Doncs... De fet, ens ha donat molta informació que ens han donat, i els que no som ben bé del camp, realment apassionant. L'únic que et vull dir, moltes gràcies. Ara, després clourà la presidenta, però personalment ha estat una conferència brillant, jo diria, perquè ens has exposat un camp que la majoria de nosaltres era desconegut. Et volia dir, amb una precisió conceptual i amb uns exemples que ho ha fet molt amè, moltes gràcies. I si fa 20 anys que no havies fet cap presentació en català, t'he de dir que el teu substrat terminològic continua viu i ben endreçat, perquè la precisió terminològica ha estat excel·lent. Res més, molt d'èxit aquí a Londres. De fet, ara, a través d'aquests sistemes de comunicació, doncs et volem veure sovint a les nostres reunions de la secció. I ara passo la paraula a la presidenta. Molt bé. Doncs moltes gràcies. I si diu el Salvador que terminològicament ho has fet bé, i que és el que ens està dins de la secció més en el tema de tota la terminologia, doncs és un bon piropo, no? Ben dit, lluança. Molt bé, doncs res més a dir per part nostra. Doncs molt interessant, una visió molt clara, molt nítida, d'un tema molt complex i molt desconeguts per molt de nosaltres, no? Tot i que anem rebent una mica de certes informacions dintre de les moltes xerrades que tenim, però encara és un tema molt, molt desconegut i molt apassionant. Moltes gràcies i benvingut, i sí, esperem poder-te veure més sovint. Moltes gràcies, un plaer. Gràcies a tots. Gràcies, Salvador.